Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bon dia, seguim aquí amb Girona a la Fira de Mostres. Som aquí amb Neus Vila, comunicadora, autora i formadora. Què tal, Neus? Hola, bon dia. Bon Agraïda d'estar aquí amb vosaltres. M'alegro. Et faré una pregunta que faig als convidats primer. Et tracto de tu o de vostè? No, de tu. Faltaria de tu. Neus, ets comunicadora i fas entrevistes. Què és el que més t'agrada de quan parles amb els teus convidats? A mi m'agrada molt fer un escaneig emocional de les persones per saber en aquell moment com es troben, no? Emocionalment parlant. I com que sóc una apassionada de les relacions humanes, penso que sempre pots treure alguna cosa i un aprenentatge de la persona que estàs parlant o entrevistant. Per tant, les relacions humanes és la base de tot. Molt bé. Neus, la teva faceta de formadora també t'ha ajudat amb el desenvolupament de la teva carrera? Sens dubte. De fet, que me dedico a fer sobretot formació amb ànima, que jo dic, són des de que aquests últims 5 anys, des de que tinc la meva emprenedoria. Però la formació la porto a dintre. Jo penso que és com un cuc, no? Que quan tens ganes d'aprendre molt, jo sóc una persona devoradora de llibres, de conferències, de programes, de dir, no? També de formar-me amb formadors altres, però també a nivell d'autoformació. Per tant, m'agrada molt formar-me, però també, si jo sempre dic, aprenc per ensenyar i ensenyo per aprendre. I llavors jo ja de molt jove havia estat professora a la universitat, amb només 24 anys. I ho vaig deixar perquè la vida et porta etapes, però sempre he intentat posar aquella petita part, encara que sigui de formació, en tots els projectes que he desenvolupat. Jo penso que hem de seguir aprenent sempre, i això ens dona fins i tot noves habilitats per ser més humana, no? I tenir aquesta mirada més oberta, més flexible, més tolerant. Molt bé. Neus, tens un llibre que es diu Torna a volar, papallona. Explica'ns una mica sobre el teu llibre. Un llibre que ja té 3 anys de recorregut, però que m'ha obert moltes portes. Mira, Torna a volar, papallona, es podria dir Torna a volar, Lili, el teu nom. És a dir, és una invitació a l'autodescobriment, a una mica comprendre que ets la persona més important de la teva vida, malgrat hi hagi, evidentment, el teu entorn familiar, les amistats i després, darrer lloc, a l'entorn laboral, no? I llavors és una barreja, és una miscel·lània de novel·la, perquè hi ha una història d'amor entre 2 persones que estan al voltant dels 70 anys. Vaig voler que els protagonistes no fossin lo habitual, que solen ser joves, vaig voler buscar una altra generació, perquè hi ha una maduresa, hi ha una fortalesa emocional que si no, no es pot tenir, però després també és un assaig, perquè hi ha preguntes, perquè cadascú, no? Aquest Torna a volar, papallona, aquest papallona, cadascú se senti que és el seu nom, que és la seva persona, i estic contenta perquè sé que ha agradat molt, sé que encara està agradant, perquè és un llibre que no és, hi ha novel·les que igual es passen en un moment de la vida que després potser ja no tenen sentit. Aquesta no, fins i tot jo, que me l'he llegit més d'una vegada, i sempre trobo alguna descoberta en funció del moment vital que estic, no? I llavors estic molt contenta d'haver-ho pogut publicar i que agradi, i amb ànims d'escriure el segon. Molt bé. També, Neus, fas tallers de benestar. Explica'ns una mica aquests tallers. Mira, tot el que és el benestar, jo que m'he dedicat pràcticament 33 anys al sector del turisme, és avui en dia una nova tipologia també de turisme. Però clar, quan pensem en turisme moltes vegades es pensa en viatjar, en destinacions llunyanes, i el turisme és estar bé amb allò que fas. I el turisme i el benestar porten uns anys que han fet una mena d'abraçada, i aleshores estic molt contenta perquè el Camiral, aquí a Caldes de Malavella, m'han demanat de fer uns retirs de benestar. Jo ja faig aquestes formacions, però ara les hem, com diria, emmarcat en un entorn molt bonic,
amb una nutrició conscient, amb unes classes de ioga o amb unes classes, amb uns tallers de crioteràpia, l'activitat, no? Que junta una mica la tecnologia i el benestar avui en dia i que ells són únics en aquest tema en el nostre territori. I la idea són retirs només per dones, per treballar aquest lideratge personal, no? Jo penso que les empreses, les associacions, les corporacions necessiten més dones liderant perquè tenim una manera diferent de liderar, malgrat és important que hi siguem tots, i el lideratge comença per aquest lideratge personal. Llavors, amb aquests retirs de benestar treballarem molt la consciència de les emocions, realment què et fa feliç a la vida i què et fa feliç que sigui gratis, que no depenguem d'una cosa molt material o de les circumstàncies de la vida. I llavors en farem 3 dissabtes que les dones us hi podeu apuntar només a un o a tots 3 i comencem aquest proper dissabte, el 8 de novembre, i estic molt contenta perquè és allò que fas, que algú ho hagi valorat i afegint noves coses serà una experiència de benestar molt nutritiva, estic convençuda. Molt bé. A quin perfil de dona creus que està dirigit, sobretot? Mira, pel que sé ara que s'han apuntat, m'agrada saber que s'han apuntat amigues per dir, fem una activitat d'amigues però que no sigui allò que ha de ser de nit o que ha de ser fent un viatge, no. Està pensat sobretot per dones del territori, perquè es fa en català tota l'activitat i perquè hi ha com com ho diria jo, no? un pensament erroni en part, no? Que Miral és només per gent que té molts diners i turisme internacional, perquè realment és una part important. Però aquests tallers de benestar els adrecen a les dones del territori, per tant, comarques gironines, comarques de Barcelona, dones que tenen ganes de fer alguna activitat. S'han apuntat alguna mare-filla, que també ho trobo molt xulo, perquè el que anem a buscar és aquesta connexió amb tu, no? I de dir, tinguis 20 anys o en tinguis 50, el que estàs fent a la teva vida ara t'omple, et fa sentir bé, benestar al final és estar bé, no? La felicitat no és un tema material, és un tema més intern. I una mica volem treballar aquests temes amb diferents activitats i que sigui un dia, perquè de fet són un dia, és de 10 del matí a 5 de la tarda, on viure aquesta experiència, però on la prioritat ets tu, com a dona, no? Més enllà que siguis jove, que siguis mare, que no siguis mare, que vinguis amb amigues o que vinguis sola, perquè ja serà una de les meves feines a buscar aquesta connexió, no? Aquest pacte de la sororitat que només les dones podem entendre. Molt bé. Neus, què t'agrada més de ser formadora? De ser formadora? M'agrada inspirar les persones a que surti la seva millor versió. I el que intento, quan faig un taller o un curs o una formació més llarga, és no deixar indiferent. Però no deixar indiferent perquè he ajudat a que alguna cosa, no, es mogui a dins. Jo sempre dic que les papallones han de sortir, no? I que quedi alguna cosa. Només que quedi una, ja em sento feliç d'haver aportat a aquella persona. Molt bé. I què t'agrada més de ser comunicadora? Jo sempre dic que comunicar és compartir emocions. Aquesta és la meva definició. Estem de fires, perquè hi ha aquesta mosca. Llavors, el que m'agrada és perquè connectar t'ajuda a anar fent que un i altre anem aprenent més. I jo soc partidària que ens necessitem unes a les altres persones. Llavors, quan comuniques és quan surt de dins, no? I si ho fem realment com s'ha de fer, que és amb el cor, no per quedar bé, sinó amb el cor, jo penso que les persones agafem com una dimensió humana més extraordinària, perquè al final tinguem unes feines o unes altres, tinguem uns poders adquisitius o uns altres. L'essència és ser humà i, per tant, quan comuniquem, jo penso que el que m'agrada més és arribar a treure aquesta part, no? que és intrínseca a tu, és personal, és única. Totes les persones penso que som úniques, no? Meravelloses. Una cosa és que les nostres actituds a vegades fan que no ho siguem tant, o que l'apifiem, o que ens hàgim de demanar perdó. Però l'essència humana penso que la base és extraordinària i la comunicació ens permet conèixer persones i sobretot tenir aquesta filosofia d'ell, no? De la diversitat, de l'equitat, de la inclusió i ser més humans, que jo crec que el món ho necessita.
Neus, et faré la pregunta que fem a tots els nostres convidats per acabar. A Girona, com bé saps, estrena aquest podcast amb aquest format radiofònic, diguem-ne, i la idea és una mica fer el que no podem fer sobre el paper, remoure una mica les aigües. Llavors, què t'agradaria que remoguéssim primer? A veure, jo penso que qualsevol cosa que ajudi a visibilitzar dones està superbé. Jo aviat faré un programa d'entrevistes de dones a la ràdio i jo vaig a buscar dones que si no tinguessin aquesta oportunitat potser ningú parlaria d'elles. Jo penso que Girona, que és un aparador excel·lent per qualsevol dona, però que és veritat, estar a Girona en quant a portada, en quant a reportatges, et repercuteix que també hagis de tenir un pressupost per això, no? Però jo penso que temes que a les dones interessen, que són tots, i veure que la dona està avui en dia pràcticament en totes les disciplines o en tots els sectors professionals. Jo penso que això sempre enriqueix a qualsevol persona que ens escolti. Molt bé, doncs moltes gràcies, Neus, per ser aquí avui amb nosaltres i bones fires i que acabi d'anar tot molt bé. Molt bé, molt agraïda. Gràcies i bones fires també.